Just close your eyes. The sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light. You and I'll be safe and sound. Benvinguts a Llibremania, internautes i fans del Joc de la Fam. Avui, Susan Collins ens ha oferit una entrevista Hola, en internautes! exclusiva. Hola, Susan! Hola. Ens pots firmar els 2 llibres que t'hem portat? Mare meva, el d'en Flames i el de l'Ocell de la Revolta. Moltíssimes gràcies, De Susan. res. Moltíssimes A tu. gràcies. Adéu. Bé, internautes, ara ens esperarem aquí una estona perquè ens han dit que Barack Obama i Johnny Depp vindran en exclusiva a que Susan Collins els hi firmi els llibres. Meravellós, veritat. Doncs bé, esperem. Mira, primer ve Barack Obama. Barack, aquí, sisplau. Oh, sí, és un plaer estar amb vosaltres. Benvinguts, llibromaniàtics. Doncs bé, sí, jo, el mateix Barack Obama, vinc a que Susan Collins em firmi els llibres dels Jocs de la Fam. Ha sigut un plaer per mi llegir-me aquests llibres. Un plaer! Molt plaer! Perquè són els llibres que t'enganxen des del primer moment i no pots parar fins que t'acabes. Fins que te l'acabes. És que mira, no puc ni parlar bé, Magnífic. Bueno, vaig. Hola. Hola, Susan. Saps qui sóc? Sí. Sóc Barack Obama. Firma'm Ja. aquest llibre, sisplau. Esclar. Me l'està firmant. Moltes gràcies, Susan. A tu. Internautes, que ve Johnny Depp. Johnny! Sí. Hola, internautes. Soc Johnny Depp. Sí. Johnny Depp. Em recordaré de pel·lícules com Pirates del Carib i Charlie en la fàbrica de xocolata. Xocolata, lata, ha. Molt bé. He vingut perquè em firmi Susan Collins als llibres. És que són una meravella. Una veritable meravella. Estic encantat amb els llibres de Susan. Encantat. Vinga, és que no aguanto més. Hola, Susan. Hola, Johnny. Ai, estic entusiasmat. Firma'm aquest llibre, sisplau. Esclar. Me l'està firmant! Gràcies! Encantat! Adeu, Susan! Adeu, Susan! Adéu, internautes. Doncs fins aquí tot. Susan Collins ens ha firmat els 3 llibres, l'hem conegut de prop i ens hem trobat amb Barack Obama i Johnny Depp. Això no podria haver anat millor. Fins a sempre, internautes. Fins a sempre, fans dels Jocs de la Fam.